carregats sol. Caigues així. Fa molts i molts anys, en un país molt lluny, hi havia un poblet ple de gent bona i vivia un ancià molt llest que es deia Don Juan, a qui tots els veïns respectaven i li demanaven consell. El Juan, o Juan Don, tenia molt bona mà per ensenyar i es deia que coneixia totes i cadascuna de les paraules que existien per totes les coses. Al poble també hi havia un jove que es deia Tuxtl. El Tuxtl era fort i alegre i molt bo, tant amb els seus veïns com amb els animals, que sovint l'anaven a veure. El Tuxtl vivia en una caseta al costat del bosc, perquè així podia escoltar els ocells i podia donar menjar a aquells animals que li poden.